Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres, tant els qui ens seguiu presencialment des de la sala Oriol Buigas de l'Ateneu com els que ho feu telemàticament des de casa. Jo sóc la Mireia Arquijo, ponent adjunta de la secció de Llengua i Literatura, i avui presentem un acte de rabiosa actualitat que no tan sols ens fa molta il·lusió, sinó que esperem que tingui difusió i que arribi a molta gent. A finals de febrer, ara fa uns mesos, vèiem com Rússia feia valdre la seva política imperialista i enviava les seves tropes a envair Ucraïna. Davant d'aquest conflicte bèl·lic, l'aparell mediàtic es va mobilitzar ràpidament per informar del desenvolupament de la guerra i de les seves derivades i de temes de prioritat, com són els moviments interns de refugiats o les conseqüències econòmiques. Però simultàniament, molts de nosaltres ens vam adonar del profund desconeixement que teníem de la cultura ucraïnesa, especialment als països de l'Europa occidental. De fet, els europeus sovint no tan sols hem invisibilitzat els creadors ucraïnesos, sinó que de forma injusta i cruel els hem assimilat al gran paraigua de Rússia, no? El cartell on anunciàvem l'acte d'avui, l'Andri i la Catalina, que a continuació presentarem, ens van demanar que hi posessin el quadrat negre sobre fons blanc de Kazimir Malevich. Aquest pintor d'avantguarda ucraïnès, com molts altres creadors, ha estat sovint assimilat també a Rússia. Aquest acte pretén esmenar aquest error i per tant també corregir aquest deute cultural que tenim amb la cultura ucraïnesa. És per aquesta raó que avui no tan sols parlarem de llengua o literatura, sinó també una mica de pensament, de simbologia i d'art, per conèixer la cultura ucraïnesa en tota la seva complexitat i les seves dimensions. I ho farem de la mà de l'Andrei i la Catalina, dos ucraïnesos residents aquí, ucraïnesos catalans residents a Catalunya, que ens ajudaran a endinsar-nos en aquest món de referents desconeguts i a desmentir alguns mites del seu país. L'Andrei Antonovski, i disculpeu si erro la pronúncia, és rapsoda, poeta, artista i traductor. I la Catalina Girona és poeta i traductora, també. A tots dos els volem agrair que avui amablement siguin aquí per ajudar-nos a conèixer una mica més de prop el seu país i la seva cultura. Andri, Catalina, moltes gràcies per venir avui a l'Ateneu a portar-nos un trosset de casa vostra. Endavant. Gràcies a vosaltres. Estem molt emocionats de poder estar aquí i poder aportar el nostre granet de sorra perquè la gent conegui una mica sobre Ucraïna. Aleshores, el que tenim són com 50.000 diàpos aquí, que no arribarem a la fi, però bueno, a vegades saltarem una mica. I res, l'Andrei parlarà molt perquè en realitat jo sóc una pseudo-ucraïnesa, una ucraïnesa d'honor. Amb ell he anat moltes vegades a Ucraïna, però ell és ucraïnès, veritable ucraïnès. I res, ara parlarem de la física quàntica i els forats negres i els quadrats negres. Endavant, Andri. Doncs bona tarda. Em dic Andri Antonovski i la Catalina Girona és la meva companya i hem treballat en aquest document des de fa temps pensant presentar d'alguna manera la cultura ucraïnesa, no sabíem exactament com fer-ho i al final vam crear aquest recull una mica caòtic de moment, però millorarem, seguríssim, i agraïm la vostra paciència. Doncs comencem amb el quadrat negre que aquí està present, que la gran obra de Kazimir Malevich, gran autor, gran pintor d'origen ucraïnès. I aquí hi ha una història molt interessant. El quadrat negre és com un forat negre. Hi ha una teoria d'aquestes que aquest quadrat negre de Kazimir Malevich, com el forat negre de l'espai, de física, del cosmos, aquest quadrat xucla a dintre tota l'energia, tota la matèria, tota l'art anterior del quadrat, i d'aquesta manera un altre ucraïnès, que es deia Hamov, que era un físic, un científic,
que va descriure el túnel quàntic aquest, que deia que probablement que darrere d'aquest forat negre hi ha aquest túnel que expulsa en l'espai via forat blanc, que és una teoria, no? Tota aquesta energia, tota aquesta matèria que està captada per el forat negre. Doncs si combinem aquestes dues grans figures, si aquí estan representades, sí, com la Maleix i l'Amo. I anem endavant, són colors d'Ucraïna, com veieu, no? Avui dia per tot arreu, podem veure cultura ucraïnesa, cultura europea, art popular, la base de la cultura, llibertat com el màxim valor, humanisme, societat de tolerància, etc. És la bandera ucraïnesa, com veieu, i aquí podem veure on es basa, no? Perquè el cel blau i els camps del blat, diríem, és un dels símbols importants d'Ucraïna. I aquí podem veure un altre símbol d'Ucraïna, com el trisul, que és trident. Aquí podem veure la primera imatge, és una moneda del temps del gran príncep d'aquí, Volodymyr, on veiem aquest símbol de trident. Després veiem en el segon, és un segell d'un dels estats ucraïnesos al principi del segle XX que s'ha creat a la República Popular d'Ucraïna. Amade Vasil Krichevski, un gran gràfic, artista gràfic ucraïnès, i la tercera versió és l'escut actual ucraïnès. D'aquesta manera veiem aquesta transcendència d'aquest símbol nacional. Que sabe que Ucraïna ha estat independent 4 vegades en la seva història. No és la primera vegada que guanya la seva independència. La primera vegada és quan sorgeix l'època del 980 o així. L'època dels prínceps. El rus de Kiev, com se deia. En fi. Doncs aquí hi veiem també el mapa on es ubica Ucraïna. També cal dir que una part d'Ucraïna està considerada com el centre d'Europa, que a l'època quan Ucraïna estava dividida entre imperi rus i imperi austro-hongarès, un grup de científics austro-hongaresos van medir, segons les seves criteris, on és el centre d'Europa, i doncs ara veiem que és a una part occidental d'Ucraïna. Això és molt debatible, perquè si mireu la pel·lícula alemanya que es diu Die Mitte, que és molt divertida, una noia viatja des d'Alemanya fins a aquest punt d'Ucraïna, i a tot arreu hi ha monuments que diuen això és el centre d'Europa, monuments oficials, oficialíssims, i és molt divertit, en fi. Doncs en aquest mapa podeu veure quins països estan al voltant d'Ucraïna, i anem endavant. Un mapa físic d'Ucraïna, on hi ha zona muntanyosa, diguem, sí, i zona de les estepes, grans planúries ucraïneses, grans rius. Doncs la geografia d'Ucraïna és molt interessant, diríem. Una altra cosa. Cal dir que aquí, des de fa temps, existeix un petit problema a Catalunya i com anomenar el país. Molta gent diu a la manera castellana Ucraïna, sí que és una manera que es deia a les èpoques antigues, diríem, sí, a l'època barroca, diríem, sí, per aquelles encontrades, via el llatí, venia això perquè el llatí escrivien Ucraïna, doncs, i clar, l'última polèmica que existia aquí a Catalunya, sí, veiem en aquesta plana, sí que a la revista de Catalunya, el 1924, discutien Antoni Rovira i Virgili i geògraf Pau Vila com anomenar el país, i doncs al final van decidir que el país s'ha d'anomenar com es diu en versió original, Ucraïna, i per això el país es diu Ucraïna, idiomes ucraïnès, i gentilici és ucraïnès, ucraïnesa, ucraïnesos, ucraïneses, etc. Més, parlem ja directament sobre llengua ucraïnesa. Aquí podem veure una imatge
un lexicon slaviano-ruski, que és un diccionari creat per un gran autor ucraïnès del segle XVI i XVII, diríem, es deia Pambo Berinda, i va crear aquest diccionari que era bilingüe entre eslau eclesiàstic i ucraïnès antic. Què és eslau eclesiàstic? Principalment és la llengua sacra, no? Com el llatí en els països de l'Occident europeu, i a les nostres encontrades allí sí que usava aquest eslau eclesiàstic que s'ha creat, diríem, a la base de antic búlgar i uns... uns monjos grecs que es deien Cirilo de Metodi, en el seu moment van portar, diríem, als territoris d'Ucraïna actual, que és Rus de Kiev, i doncs aquesta llengua era bastant artificial perquè s'adaptava principalment als cànons antics de búlgar i macedoni, diríem, sí, però a cada territori eslau, com a Ucraïna, per exemple, adaptava certes paraules o fórmules, etc. Doncs aquest Pambo Berinda ha escrit un diccionari per poder, diríem, traduir a la llengua popular, com deia. I us volia dir que quan diem ucraïnès antic, és un terme que usen a Ucraïna, que és l'ucraïnès, el vernacle, fins al segle XVIII, no? Sí. Fins al segle XVIII, així que no és tan antic, però és una forma de dir. Correcte. Doncs un altre gran autor, es deia Lavrentiy Zizany, podem també veure el seu llibre que és Азбука к читанию, que vol dir abecedari per llegir, que va publicar, com viem, ja imprès, perquè a Ucraïna i des de Gutenberg van arribar bastant ràpid, sí, a la ciutat de Lviv, ja al segle XV s'editaven llibres en cirílic, com veieu, i aquí veiem uns exemples, sí, d'aquest abecedari i també del diccionari que ha creat també aquest científic, aquest filòleg ucraïnès del segle XVI. Espera, no era un abecedari qualsevol, vull dir, ciència per llegir o comprendre l'escriptura eslava. És molt tècnic, aquest abecedari. Doncs... i un altre gran estudiós del segle XVI-XVII, es deia Meletis Motrytsky, que era filòsof, escriptor, pedagog, lingüista i traductor ucraïnès, i aquest va escriure una obra molt important, que és de gramàtica eslava, que es diu Gramàtica eslavenska, pravilnoe sintagma, i era obra més important per sistematització de les... per eslau eclesiàstic, però que va influir moltíssim, diguem, en les llengües com antic ucraïnès o antic bielorús o antic rus. Sí? Aquest home ha viatjat moltíssim i realment ensenyava, era professor a l'Acadèmia d'Ostrov, que era un centre molt important d'ensenyança en aquella època a Ucraïna, doncs, i també escrivia obres de caire polèmic, no, diríem, o polemicista, com per exemple Antígrafe o Apologia o Harmonies i diverses obres d'aquestes. I també podem veure ara alguns títols o fotografies, diríem, de les seves obres aquí. Val. I quart personatge molt important, que es diu Ivan Uzevich, per desgràcia no es conserva cap imatge d'aquest estudiós, era un filòleg ucraïnès que va viure llarg període a Polònia, a Cracòvia, a la Universitat de Cracòvia, i també després estudiava a Sorbona, a París, i allí a París exactament va crear una altra gramàtica, un llibre que es deia Gramàtica Slavenska,
que exactament és la gramàtica, la primera gramàtica del ucraïnès antic. Realment no és gramàtica d'eslau eclesiàstic, és la primera gramàtica sobre ucraïnès antic, que també ha servit per belarús antic, perquè en aquella època l'ucraïnès i belarús es trobaven molt, molt, molt a prop, diríem. Sí, es pot dir que el belarús i l'ucraïnès són com el català i l'occità, molt propers. El polonès seria com el francès per nosaltres i el rus com el castellà. Doncs, també podem parlar de... que l'ucraïnès s'escriu amb alfabet cirílic ucraïnès, que no és alfabet cirílic rus, perquè de cirílics hi ha diversos, hi ha cirílic búlgar, cirílic macedoni, cirílic de Belarus, cirílic rus exactament, i cirílic ucraïnès, que té les seves pròpies lletres, que es llegeixen no sempre igual en tots aquests cirílics diferents, i per això podem parlar també de certa persecució a les èpoques imperials, com l'imperi rus va dominar Ucraïna, va eliminar diverses lletres purament ucraïneses. A la Unió Soviètica? Abans també, i a la Unió Soviètica també. Van eliminar la G. Sí, una lletra. La H, perdona, no. Però que s'assembla a la G. En fi, és un embolic. Sí, és un embolic, s'ha de parlar llarg, però... Doncs, i clar, podem parlar de l'indicidi a Ucraïna, que... Clar, Ucraïna, en el seu moment, quan perd la seva independència, diríem, més de fa 300 anys després la recobra, doncs en aquella època, diríem, imperial o imperialista, quan Ucraïna formava part de l'imperi austro-hongarès i l'imperi rus, diverses lleis prohibien l'ucraïnès com en un imperi com en l'altre. L'imperi austro-hongarès era més suau, però l'imperi rus era molt més prohibitiu que tot l'ucraïnès. Es prohibia des de edició de llibres, des de missa a l'església, ensenyança a l'escola, teatre, etc. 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 Doncs, fins i tot a l'època stalinista, als anys 40, van crear tot un grup d'estudiosos que van reescriure tots els diccionaris ucraïnesos, totes les gramàtiques ucraïneses, adaptant l'ucraïnès al màxim possible al rus, com si fos un dialecte del rus. Fent desaparèixer els diccionaris anteriors. Doncs, a veure, i aquí també podem veure que hi ha últimament hem tingut en el català un canvi de transliteració de la capital d'Ucraïna, que es diu Kyiv, i no Kyiv, com és, la gent està acostumada, doncs, a adaptar... Posa desapareció molt, sí, perquè Kyiv és la forma russa de dir-ho, és com si tothom digués en altres idiomes Gerona o Lérida, en lloc de simplement, si estàs parlant castellà, vale, però si estàs parlant anglès, per què has de dir Gerona, si pots dir Girona? Doncs Kyiv és la manera... Kyiv és la manera antiga, autèntica i, com diem nosaltres, ucraïnesos. La posició geogràfica i tot el context polític, econòmic, social, durant segles els ucraïnesos, en aquest context, ucraïnesos resistien, intentaven de guardar les seves llibertats i la seva independència, i podem dir que el primer estat ucraïnès va néixer encara als temps aquests dels prínceps, al segle IX-X. Els primers estats eren petits principats dividits, sí, entre Kyiv, per exemple, Izyaslav, per exemple, o Novgorod, sí, que avui dia es troba a Rússia. I aquests principals, al final, eren unificats sota el poder dels grans prínceps de Kyiv, i d'allí neix la nostra història, diríem, política i estatal.
Després, aquestes estats feudals eren reemplaçats per una confederació lituano-polonesa i rutenya o ucraïnesa, podem dir, perquè els rutenis antics, així en llatí, anomenaven els ucraïnesos. I al final, a poc, els molts documents de l'època apareix el nom Ucraïna, que s'usava també com sinònim de rus, sí? Que vol dir Ucraïna d'abans, no? I al contrast d'això, Rússia no es deia en aquella època Rússia, es deia Moscòvia, doncs això s'ha de tenir també en compte. I al final, al principi del segle XX, hi havia un altre intent havia un altre període que es deia Sich de Zaporizhia o Ost de Zaporizhia, o sigui, el Zaporizhia, que era un estat d'estaments, diríem, sí, i va durar gairebé 100 anys, després va desaparèixer amb la annexió, diríem, per Rússia, sí, els territoris ucraïnesos. Era un estat cosac. Sí, estat cosac, o tal anomenat hetmanat. I aquí podem veure el segell d'aquest hetmanat o ost de Zaporizhia. És aquest segell de 1595, amb una imatge del cosac. Podem parlar també dels grans autors de literatura ucraïnesa, diríem el primer autor que considerem ucraïnès, era Néstor el cronista, era un monjo del monestir de l'escola de Kiev, que va escriure, diríem, la primera crònica, o va fer la compilació de les cròniques més antigues i les va escriure en aquest monestir. També es diu la crònica dels anys passats, sí? Hi havia moltes versions d'aquestes cròniques, però després altres autors importants com Pango Berinda, que he dit abans, Miletis Motrisky, Rihoris Kovoroda, un filòsof ucraïnès del segle XVIII, Ivan Kotlyarevsky, un poeta importantíssim que ha començat a usar la llengua popular actual, diríem, sí, en la literatura. Després el nostre poeta més important com Taras Shevchenko, una dramaturga Olga Kobelanska, un altre autor importantíssim, Ivan Franko, Olena Chilka, Lesa Ukrainka, Pantaleon Kulish, Vasil Stefanek, etc. Doncs anem aquí, retrocedir en la història. Sí, una mica retrocedim en la història. Aquí podem veure la cultura de Trepilla, que és una cultura que existia en els territoris d'Ucraïna fa molts mil·lennis. Va crear realment aquesta cultura tot un... com diríem... Aquest període va crear tota una cultura molt interessant. A Ucraïna avui dia es troben moltíssims jaciments amb aquesta cultura i certs símbols d'aquesta cultura d'una manera incomprensible, màgica, podem dir, no? Ha arribat fins i tot als nostres temps. Aquí podem veure l'areal d'aquesta cultura, que també tocava una part de Romania. Aquesta cultura es diu, en l'àmbit científic, d'arqueologia Trepilla-Cucuteni, perquè aquests dos pobles, Trepilla i Cucuteni, eren més importants jaciments, i tota aquesta simbologia que podem veure aquí avui dia es pot veure en la cultura popular tradicional ucraïnesa també. Després venen altres èpoques, com per exemple l'època de Cites, la famosíssima pectoral Cita, que podem veure aquest exemple aquí, aquesta obra d'orfebreria d'aquella època, d'aquestes pobles nòmades. Després podem parlar que d'això venen les cultures ja històriques, com per exemple els sàrmats, els grecs, després els romans també, que a la costa del Mar Negre tenien els seus assentaments.
Doncs aquí, marc historicocultural, des de l'edat mitjana fins avui, no? Diguem que el Rus de Kiev i la cristianització de Kiev es va produir en 1988, de la mà de princesa Olga i el príncep Volodymyr, Volodymyr el Gran. Després es van produir invasions mongoles d'or de d'or al segle XIII i que realment va destruir aquest primer estat nostre, i en aquella època els principats, que estaven molt dividits i separats un d'altre, pagaven un tribut en aquesta horda d'or, que és l'estat dels mongols de l'època. Després va un altre període d'època de principats, que és principalment Rus de Kiev o de Halych, Volyn, gran ducat de Lituània, i així Ucraïna entra en l'època de renaixement i reformació dins d'aquesta última confederació lituano-polonesa-ucraïnesa. En aquest moment també, en el segle XV, es forma el Khanat de Crimea, l'estat tàrtar, que durant molts segles era amic i enemic dels sars ucraïnesos, i al final, com veiem, en el segle XX ha format definitivament part de l'Ucraïna actual com una república autònoma. Per desgràcia, avui dia annexionada per Rússia. Doncs, després ve l'època del barroc. L'època de barroc apareix l'estat de Hetmanat i Ost de Zaporizhia. I aquest Ost de Zaporizhia, diríem, era un període molt, molt complicat, període de guerres, com tot el segle XVI a Europa, podem dir, i el segle XVII també. I al final és un període molt interessant perquè, en el nivell de la cultura, era un moment del floriment de la cultura ucraïnesa, perquè apareixen moltíssims estudiosos en aquesta època. Moltíssims estudiants ucraïnesos viatgen a Europa a estudiar i tornen amb aquests coneixements a Ucraïna, on creuen, estan creant la seva pròpia cultura amb tota aquesta base. Moltíssims viatgers occidentals també visiten Ucraïna en aquella època. Per exemple, el cas del famós militar enginyer francès, que es deia Guillaume Levasseur de Beauplan, que ha fet el primer mapa d'Ucraïna. És molt interessant aquest mapa, que és un mapa molt detallat realment, on aquest home també fa un labor fantàstic, perquè va viure 17 anys a Ucraïna i va fer una descripció d'Ucraïna i les terres al voltant d'Ucraïna molt, molt detallada, i és un document molt, molt important, un document de l'època molt important per comprendre com era Ucraïna en aquella època. Després ve el període de ruïna, quan decau aquest estat, però igual la cultura per la inversió està encara florint, i entrant al segle XVIII Ucraïna es trobava bastant avançada. Es crea també una constitució, diríem, sí, una proto-constitució ucraïnesa, escrita per el Pelev Orlik, un estudiós ucraïnès i també cap de l'estat d'Ucraïna, Hetman, com es deia. I clar, això també comença en aquest moment, període colonial, quan l'imperi rus, l'imperi austro-hongarès, divideixen Ucraïna. Al final podem veure aquí també el període modern, quan Ucraïna entra aquests moviments europeus com romanticisme, sí, a Ucraïna també comença la renaixença nacional, sí, i després, clar, entrem ja en el segle XX, a l'època de modernismes i avantguardes. I clar, a l'època soviètica dominava principalment el realisme socialista, com anàvem, però no era ni socialista ni realista. I al final, Ucraïna, el 1991, aconsegueix la seva independència, per la qual està lluitant fins avui dia, com diem.
Doncs aquí podem veure també un ídol de... Tornem en espai-temps, ídol d'Esbruch, és un, diguem, divinitat eslava pagana del segle IX, que s'ha trobat al riu Esbruch, quan s'ha produït la cristianització del país, en aquella època d'aquests principats, molts d'aquests ídols eren destruïts i aquest ídol, que és de pedra, era llançat al riu Esbruch, i només al segle XIX el van trobar, i avui dia es troba al Museu de Cracòvia, a Polònia. Era el déu de la guerra, el sol, el foc i la fertilitat. Sí, es deia Svitovit, Rod Svitovit. Doncs aquí podem veure, no, el mapa com era la Rus de Kiev, quins territoris s'ocupava aquell territori, sí, i la Ucraïna actual. També s'ha de dir que els prínceps de Kiev s'emparentaven amb famílies principals d'Europa d'aquella època, França, Noruega, Suècia, Alemanya, Hongria, Moràvia, Dinamarca, Polònia, etc. I també hi havia molts enllaços polítics i culturals. Doncs Ucraïna sempre es trobava en el marc polític-cultural dins d'Europa. Aquí podem veure uns imatges de... uns imatges de princesa Olga, una de les primeres i dames de ferro, diríem, d'aquella època, i són imatges totes relacionades amb ella. El de centre és la seva audiència amb el Constantí Porfirogènit, l'emperador de Constantinople, de Bizanci, i una altra també d'una crònica, on també podem veure aquest Constantí i la Olga. Aquí també podem veure una obra d'art preciosa, que és del segle XI, que és un mosaic de Mare de Déu, que es troba a la catedral de Santa Sofia, a Kiev, que també és del segle XI, que està construït en l'estil bizantí, i com també aquest mosaic, podem veure, és també d'aquest estil. Una imatge del monestir de Coves de Kiev, durant l'hivern, i també podem parlar de literatura, que a la primera època, al segle X-XI, predomina l'estil monumental, són cròniques, sí? Són evangelis, i també és ben curiós, s'han conservat uns grafitis del segle XI fins al segle XVIII a la catedral de Santa Sofia, on podem veure que aquests grafitis, vale, per molta gent que està aquí, incomprensibles, però aquests grafitis estan escrits en la llengua popular, la llengua vulgar, diguem, sí, que sembla molt a l'ucraïnès actual i no pas al ciríl·lic eclesiàstic, eslau eclesiàstic que predominava en la literatura d'aquella època. Doncs això vol dir que la llengua ucraïnesa té una tradició molt llarga i els seus arrels es poden trobar, diguem, en aquella època ja dels segles X-XI. Aquí també podem veure imatges de la catedral, sí, que era construïda, sí, en el segle XI, i aquí podem veure una de les cròniques, sí, una de les cròniques del Néstor. Per desgràcia, cròniques originals del segle XI escrites en aquell monestir no s'han conservat, i tot que tenim avui dia són còpies de les còpies, principalment del segle XV. I una altra imatge de l'Evangeli d'Ostromir, també, que és una còpia feta de l'original del segle XI. També una obra molt important d'aquella època, del segle XII, principi del segle XIII, de l'element d'estil ornamental, Escandalós de l'Igor, Slovo Polko Igorivi, que és un poema èpic que està escrit en eslau eclesiàstic, però amb claríssimes tradicions d'ucraïnès antic. Realment és una gran obra d'art. I també una altra obra molt interessant d'aquella època és la crònica de
how do you say, Volin, Halicko Volinsky Litovles. Aquí també podem veure algunes miniatures d'aquelles obres. Del 1928, sí. És la miniatura, però l'altra sí. Sí, l'altra aquí és a l'esquerra, sí, és de la crònica, però també és copiat. Per desgràcia, l'original d'aquest cant de l'Os de l'Igor no l'he conservat i avui dia només coneixíem per el document del segle XVIII. I són reedicions modernes d'aquest cant de l'Os d'Igor, que és realment la gran obra poètica del segle XII, principi del segle XIII, però reeditada avui dia, traduïda a moltes llengües i decorada amb fantàstiques obres dels autors actuals. Aquí podem veure les icones, sí, de l'època del segle XIV, icona de Transfiguració de Sant Jordi, per exemple, dues del segle XIV, i també podem parlar de literatura de nou. Aquí podem veure que a l'època del Renaixement treballaven autors com Yuri Drohobych, que era un professor i poeta humanista, astrònom, que era professor de diverses universitats europeus, l'home que va influir moltíssim en Nicolás Copèrnic, per exemple, sí? O altres que recordàvem abans, no? Com per exemple l'Aureli Cezanne o Andriy Skulski, que era un poeta, o Kasian Sakovich. És Yuri Drohobych, el seu retrat. Aquí també podem veure un evangeli de Pere Sopnitzi, que també és una gran obra de l'art de llibre de l'època, parlem del segle XVI, quan aquest llibre ja era editat. Després, a veure, aquí podem parlar ja de la literatura barroca també, una mica, perquè hem de saltar de les èpoques, perquè parlar de literatura ucraïnesa s'ha de fer tota una ponència a part. Doncs Ivan Velichkovsky, un monjo que escrivia poesia molt interessant, escrivia Raki Poetichni, que vol dir, practicava principalment, tota la seva poesia era palindròmica, tot que escrivia era palindroms, molt interessant. Són exemples de la seva poesia editada. Després arribem ja, diríem, a barroc, tardà i classicisme, Grigori Skovoroda, gran filòsof ucraïnès, humanista, místic, poeta, que anaven també Sòcrates ucraïnès. Fa dos dies les tropes russes han bombardejat la seva casa museu a la regió de Kharkiv i aquest museu s'ha quedat completament destruït. Doncs tota l'herència, diríem, d'aquest home, tot el seu lligat avui dia està destruït. No tot, perquè hi ha altres obres d'aquest home conservades en altres museus i biblioteques, però el fet parla per si mateix. Ivan Kotlyarevsky, un altre gran estudiós ucraïnès i dramaturg, poeta i dramaturg, que va sobreescriure el poema èpic Eneida, com una travestia, una paròdia a l'Eneida transferida a l'ucraïnès modern. Aquest poeta està considerat el primer que escrivia en l'ucraïnès modern. I després podem parlar de tot un seguit d'autors molt importants per la literatura ucraïnesa que aquí estan completament desconeguts. Grigori Kvitkaus-Nabyanenko, Petro Bulak Artemovsky, Levko Borovikovsky, poeta romàntic, Микола Костомаров, que era historiador, етнограф і поета, Михайло Петренко, que era autor de cançons, que han esdevingut cançons populars, Пантелеймон Куліш, que era escriptor i folclorista, Маркіян Шишкевич, que a l'Occident d'Ucraïna, junt amb Яків Головацький i Іван Вагілевич, van crear Руська Трійця, un grup de poetes budítili, com es deien, despertadors del poble ucraïnès. I el poeta més gran, Taras Shevchenko, aquí podem veure el seu autorretrat, perquè també era pintor,
considerat un heroi nacional, tot un símbol d'Ucraïna, i a tot. Literatura ucraïnesa avui dia podem separar abans de Shevchenko i després de Shevchenko, perquè aquest era el gran reformador, realment va fer, com diríem, realment ha creat tota la nova llengua, diríem, sí? Sense canviar la llengua, no? La llengua poètica, la llengua de literatura. I per això l'anomenen honoríficament el bard, el kobzar, sí, com diuen ucraïnesos. O el profeta, també. Dos retrats de Taras Shevchenko, sí, de diferents autors, d'Olena Kulchitska, una autora de l'època, al principi del segle XX, i clau irònic d'un pintor jueu ucraïnès, Alexandre Roybert, com si fos Taras Shevchenko, també un dels jueus. Està ben pensat això en Ucraïna. Va, i després cal també recordar la gran escriptora ucraïnesa, una dona que es diu Lesya Ukrainka, que realment era etnògrafa, era dramaturga, era una figura cabdal, direm, de la Renaixença Nacional Literària d'Ucraïna, una de les escriptores més populars de tots els temps a Ucraïna. És el retrat, podem veure al centre de l'Lesya Ukrainska. A l'esquerra d'ella es troba Olga Kobelianska, la dramaturga, una figura també molt important en el teatre ucraïnès. Ivan Franko a la dreta i a sota Vasily Stefanik, també dos figures molt importants en la literatura simbolista i modernista ucraïnesa. Aquí parlem ja. També cal recordar de Volodymyr Venechenko, que fins i tot era, no només era escriptor, però també era polític i ocupava per un breu període de temps la posició del president de la República Popular d'Ucraïna. També podem parlar de molts autors del principi del segle XX, de l'avantguarda ucraïnesa i de l'anomenada Renaixença Fusillada. Doncs a partir dels anys 10 del segle XX a Ucraïna hi havia una ebullició cultural molt important. Moltíssims autors començaven a escriure més i més en ucraïnès, a editar la seva obra. El règim tsarista en aquella època va perdre la seva força i per això molts autors ucraïnesos han tingut aquesta possibilitat d'editar en ucraïnès. I quan arriba ja l'època soviètica, després de la revolució del 17, els primers anys del règim soviètic, a Ucraïna es feia com una política d'ucraïnització o normalització lingüística, quan l'ucraïnesa ha esdevingut una llengua vehicular a Ucraïna, a la República Soviètica Popular d'Ucraïna Socialista. Però després, ja quan Stalin arriba al poder, comencen les purgues, tot aquest procés de normalització i ucranització es tanca, comencen repressions i majoria de tota aquesta generació de renaixença afusellada era exactament afusellada. Moltíssims d'ells enviats als camps de concentració soviètics, al Gulag, on van acabar de la mala manera. I aquí podem recordar els noms com Mikhail Semenko, el gran autor futurista que ha començat abans de la revolució, va crear una vasta obra molt interessant, Valerian Petmohilny, Mykola Kulish, Yevhen Plushnik, Valerian Polishuk, Mykola Zerov, Mike Johansson, Georg Korupi, etc. Al voltant de, en aquella època, és a dir, al voltant de 300 escriptors molt actius, sense parlar d'aquells que l'informació, la història no ens ha parlat mai d'aquells, no? També a nivell de teatres, arts escèniques, també hi havia un autor molt important que es deia Les Curbes, que també era fusillat en els gulags, Mikhailo Boychuk, que era un artista, o Ivan Padel, que va ser encetllar. Aquí podem veure una imatge del bosc de Zandarmog, a Karelia, a Rússia, on tots aquests autors ucraïnesos eren assassinats.
És la imatge de Mikhail Semenko, del poeta, podem veure el seu llibre, o per exemple, un exemple de la seva poesia, era gran, diguem, trencador, no? Molt avantguardista. També un altre exemple. Un altre autor molt important d'aquella època que ha pogut sobreviure a aquestes purgues estalinistes perquè treballava i col·laborava amb el règim i moltes vegades col·laborant amb el règim intentava de salvar autors ucraïnesos i el món, diríem, de la cultura, era Pavlo Techina, que realment és un poeta molt important, molt interessant, i tota la seva obra abans de l'època soviètica és molt interessant, però l'època soviètica realment va escriure una mica trista, diríem. Realisme socialista. Sí, realisme socialista, glorificant règim, Stalin, etc. No. Sol de la Banana? No. Nikola Bajan, un altre d'aquestes, o Ivan Bagriani, per exemple, que va poder escapar de la Unió Soviètica i continuar vivint i treballant a l'estranger. Doncs, Pavlo Techina, podem veure la seva foto, un retrat, uns llibres seus editats abans de la Revolució i just després. Un altre autor molt important, però que vivia a l'Ucraïna, que estava sota el control de Polònia, Bohdan Igor Antonich, també un poeta oblidat per un moment o prohibit per règim soviètic, i al final va ressorgir ja de nou a l'Ucraïna independent. També uns llibres seus. I altres autors que cal recordar també ja després de la Segona Guerra Mundial, als anys 60, Ucraïna ha començat i tota la Unió Soviètica l'ha anomenat desglàs, quan han aparegut més, diríem, llibertats, i a Ucraïna va aparèixer tota una nissaga interessant dels autors com Lina Kostenko, Ivan Draj, Rigir Tichunek, Igor Kalinets, Escola de Kiev amb el Vasily Goloborodko, Nadia Kirjan, Mikhailo Grigoriev, altres. A l'estranger treballava el grup de Nova York amb Yuri Tarnavsky, Vira Wolf, que vivia a Brasil, després a Ucraïna, ja a l'època de Perestroika, del Gorbachev. Han aparegut grups com Bubabu, formats per Yuri Andruhovich, Alexander Irvanets, Viktor Neborak, o el grup Luhosat, d'Ivan Dolchuk, Nazar Manchara, Roman Zadlovski, i altres autors importants d'aquella època és Volodymyr Yeshkilev, Oksana Zabushko, i podem parlar també una mica sobre autors contemporanis, Oles Ulyanenko, Halil Kruk, Yuri Zavadsky, Sergei Jadan, Mariana Kiyanovska, Taras Prohaska, Svetlana Kovaljaeva, Sofia Andruhovich, Andrei Bondar, Yulia Shuvalova, Vasil Makhno, etc. Han vingut alguns aquí, no sé si els heu vist, Halil Kruk, Yuri Zavadsky, Sergei Jadan. Sí, han vingut aquí també. El Yuri Andruhovich era traduït al castellà, doncs, sí, per desgràcia el català encara molt poc ha estat traduïda, tot que s'ha pogut fer era entre jo i Catalina, amb ajuda d'altres poetes d'aquí de Catalunya, com Francesc Gelón, Enric Casasses, sí que ens ajudaven a traduir, sí, tenim en aquest petit recull de la poesia. Val, com que no tenim temps, ja veig, hem d'acabar, no? Perquè ja som... Endavant, no? Hi ha unes imatges, tenim tota una secció d'avantguardista, però això no és interessant, aquesta cançó. Sí que és interessant. L'època, com dèieu, barroca, molts autors ucraïnesos treballaven totalment al marc de la cultura europea. És la icona popular, més de bé. Imatgeria dels cosacs, un cosac Mamai, que és un heroi també tradicional, nacional, amb aquesta pintura popular representat de moltíssimes maneres, com per exemple a Xims. Està tocant un instrument que es diu bandura o kobza, depèn. Com veieu, era molt popular. I també una imatge, per exemple, feta per David Burlyuk, el gran avantguardista, que molt de temps aquí a l'Occident consideraven que és rus, en realitat David Burlyuk era ucraïnès, el seu cognom diu per si mateix, per nosaltres ucraïnesos clarament, i el David Burlyuk provenia d'un antic nissaga cosaca també. Aquí un altre.
altra imatge del cosac Mamai feta per el Burlyuk, o una altra per el Konstantin Piskorski, per Alla Horska, una avantguardista dels anys 60, o un dibuix per Helena Sevruk. I aquí veiem pintures més acadèmiques sobre els cosacs. La pintura d'Ilya Repin, molt coneguda, els cosacs escriuen la carta del sultà Mehmet de Turquia. Tots els personatges al primer pla d'aquesta pintura realment són figures conegudes, diríem, en l'ambient cultural ucraïnès, perquè eren tots ucraïnesos, principalment, sí, historiadors, poetes, actors, etc. I aquí podem veure la imatge real com eren cosacs d'aquella època, i cosacs no eren aquests cavallers amb un... jo què sé què... Sí. No, aquests cavallers estranys com dibuixen la imatgeria actual, cavallers, vol dir cosacs, eren més aviat infanteria com una mena de mosqueters. Sí, anaven amb regiments i era una cosa molt, molt militar. Vale, això és una imatge d'una pel·lícula emblemàtica ucraïnesa que es diu Propala Gramata, que és la carta desapareguda, que està basada en obra de Mykola Gogol, més conegut com Nikolai Gogol, que en realitat també era ucraïnès, però tota la seva vida escrivia en rus. Val, també podem veure la imatgeria del príncep Sviatoslav, que també té aquest aspecte del cosac. Per què? Perquè hi ha una descripció molt interessant d'un diplomàtic del segle X, diplomàtic grec, Leo Diaca, que era historiador, també va descriure aquest Sviatoslav, que aquest es trobava amb l'imperador bizantí. Doncs, i aquí diu que aquest era el seu aspecte del príncep Sviatoslav, d'alçada mitjana, ni massa alt ni molt baix, amb celles peludes i ulls blaus, clars, nas curt, barba nua, amb pèl gruixut molt llarg sobre el llavi superior. És molt interessant que els grecs no tenien concepte dels bigotis. El seu cap estava completament nu, però d'un costat hi penjava un floc de cabell, un signe de noblesa. La pell fort i ample i totes les altres parts de cos eren força proporcionals, però semblava ombrívol i salvatge. Doncs és molt interessant. I com que veiem una imatge és mosaic al metro de Kiev i l'altra és un dibuix del segle XIX. I això és la imatgeria popular sobre els cosacs d'avui dia, com si fossin supermans. Però com veiem, bigotes llargs i aquest floc al cap. Que ha sobreviscut. El floc i bigotes sí que han sobreviscut. També una altra imatge és un dels cosacs tocant bandura, instrument nacional. Aquí també podem veure altres persones tocant aquest instrument. La bandura no és una balalaika. Té 58 cordes i molt interessant. Uns imatges d'altres polítics ucraïnesos, Bohdan Khmelnytsky i Konashevich Sagaidachny. Hem de parar. Sí, hem de parar perquè hi ha tant, com veieu, pintures de Shevchenko, per exemple. És molt interessant. Gràcies per dedicar-vos a elaborar aquesta presentació tan completa que ens ha permès fer una breu introducció i situar una mica Ucraïna, la cultura ucraïnesa, en el nostre imaginari col·lectiu. Sí que ara potser calia anar parant, però sobretot perquè està bé sempre deixar un torn de preguntes al final, per si algú s'ha quedat amb ganes. Sí, jo mentre feia la presentació pensava que quina llàstima, no?, que tots aquests autors ucraïnesos encara no estiguin traduïts al català majoritàriament, i aviam si arran del conflicte, per desgràcia o per oportunitat, no?, també en realitat tenim traduccions aviat. No sé si entre el públic hi ha algú que tingui alguna pregunta. En veig una allà. Jo tinc una pregunta molt fàcil. No has parlat dels autors que, sent ucraïnesos, escriuen en rus? I n'hi ha molts. Per exemple, la Premi Nobel,
L'Eta és en el fons va néixer a Ucraïna, després... Sí, perdona, si pots tornar a repetir la pregunta perquè te la molt fàcil, perquè ja l'entès. Gràcies. Sí, sí, bàsicament que no ha parlat dels autors nascuts a Ucraïna, que van escriure en rus o en altres idiomes com la, sí, com la Nobel Prize. Ah, i en canvi, has dit al Gogol, per exemple, dius que ho era, que no ho sabia, però vull dir que és interessant i... Bueno, aquí rau el problema principalment, com que hi ha aquesta pregunta, vosaltres ja coneixeu sobre Stepan Alexeyevich i autors que escrivien en el rus a Ucraïna, per exemple, el mateix Mykola Gogol, Nikolai Gogol o altres, no? I realment hi ha moltíssims d'aquests autors i que escrivien no solament en rus, escrivien al tàrtar, també escrivien en polonès, yiddish, hongarès, romanès, etc, etc. Però la gran desconeguda aquí és la llengua ucraïnesa i autors que escrivien en ucraïnès. No hi ha problema amb els autors que escrivien en rus. Tothom ja coneix aquests autors. No, no veig per què hem de parlar d'aquests autors. De fet, a la Wikipedia hi ha un article sobre la literatura ucraïnesa que he fet jo molta part d'allò, i he posat una secció sobre aquesta gent que escriu en tàtar de Crimea i en rus. Bueno, només he posat com tres noms molt importants del rus, penso, però bueno, ja aquí s'han Andriy Kurko, per exemple, sí, que escriu en rus i autotradueix en ucraïnès, o per exemple Alexander Kaban, un poeta molt destacat actual, sí, que escriu en rus, i altres i altres. En realitat hi havia, per exemple, el Bulgakov, sí, el famosíssim Bulgakov, que està traduït i molt conegut, i solament que trobo... Per què hem de parlar dels autors ucraïnesos que escriuen en rus aquí, si desconeixem completament autors ucraïnesos? Aquí davant veig una altra pregunta. Ara et porten el micròfon. Gràcies. Catalina, has ensenyat un dossier. Ens pots explicar què és? Ah, sí, hem fet un petit recull des de... Bueno, fem altres feines, altres no hi dediquem prou temps, quin desastre, però tenim un recull de poesia ucraïnesa des de la il·lustració fins avui. I, bueno, això és poca cosa, però, bueno, ens ha trigat sang i... No, hem fet durant molt de temps, com vam començar aquí el 2007. I, bueno, hem fet com un any hem treballat, després l'hem deixat, després hem afegit una mica més i després ara hem afegit com uns quants poemes més. I, bueno, això és el que hem aconseguit fer, però un dia ho publicarem de veritat. El que passa és que no està preparat per publicar com a llibre, perquè no és prou... Però bueno, tenim còpies, si voleu, que estem... Potser al final de l'acte, si algú es vol apropar a fullejar-lo, estarà bé. No sé si hi ha algun altre dubte o comentari. Que una mica, doncs, aquesta revalorització de la cultura ucraïnesa, com l'has viscuda tu? És a dir, tu tota la vida has viscut, des de l'escola t'han ensenyat sempre aquests autors, hi ha hagut sempre aquesta perspectiva sobre la cultura ucraïnesa, o és una cosa més recent? O no sé, una mica com ha estat aquesta evolució de la, no sé com dir-ho, entre normalització, suposo que també lingüística d'alguna manera deu haver succeït, una mica com ha estat aquesta evolució, des de quan i com? Doncs, com que he nascut encara a l'època soviètica, vaig viure els meus primers 18 anys a la Unió Soviètica, doncs m'he escolaritzat en una escola russa, totalment en la llengua russa, perquè a la meva ciutat, on vivia 300.000 habitants i hi havia al voltant de 35 escoles, només 3 eren ucraïneses. El règim soviètic metòdicament marginalitzava ucraïnès, tot l'ucraïnès. A més, clar, ens ensenyaven autors ucraïnesos com Shevchenko, no? Odessa Ukrainka, Ivan Franko, però només sempre en l'òptica com si fos
aquesta gent lluitava per la llibertat del poble i perquè aquesta gent han pogut preparar la base que vingui Partit Comunista i tot en aquesta era, no? Molta propaganda, en realitat. Moltíssims... O folklòric, sí, i demostrant tot l'ucraïnès com no digne d'atenció, que en ucraïnès no es pot escriure una obra sobre física quàntica, etc, etc. Però en realitat es feia tot això, moltes vegades es feia a pesar de tot, sí, malgrat tot, i també s'ha de dir que moltíssims autors eren prohibidíssims per llegir aquests llibres dels futuristes ucraïnesos, podries acabar la garjola. No? I, per exemple, un poeta ucraïnès dels anys 80, el poeta Stus, va morir als camps de concentració a l'any 80, si no m'equivoco, 6. Al ple perestroika de Gorbachev, doncs, perquè era prohibidíssim i, per exemple, si tu t'encontraven un llibre d'aquest poeta, va ser Stus, podrien també posar a la presó. I això passava amb moltes altres coses ucraïneses. Si tu passaves una mica la ratlla, el règim de seguida t'anomenava ucraïnès bourgeois. Sí, que era considerat com ets burgès nacionalista i menges nadons russos. Doncs així hem viscut en aquella època i per això aquest era el context, no? Sociopolític, cultural, etc. Doncs no podries llegir tot el que volies. I clar, al carrer vivies com vivies, a casa, clar, sovint. Els meus pares eren russificats. Parlaven rus a casa, els meus avis parlaven ucraïnès i per això vaig aprendre ucraïnès, diríem, gràcies als meus avis. Perquè si no, jo ara seria rus i seria totalment rus, sense cap idea que sóc ucraïnès. Malgrat que parla rus. Sí, malgrat que el meu avi era mig jueu, a més, i parlava ucraïnès a casa. Recentment sí que s'ha canviat moltíssim, ara no hi ha cap prohibició a Ucraïna, pots editar el que sigui, literatura en totes les llengües, russos, bec, anglès, francès, ucraïnès, el que sigui. La literatura ucraïnesa viu el seu moment d'esplendor, realment, malgrat tot, malgrat la guerra d'últims 8 anys, perquè la guerra no ha començat en el febrer del 24, com ja sabem, ha començat en l'any 14 amb anexió de Crimea i consecutiu atac a Donbass. Però malgrat tot, la cultura ucraïnesa viu, perquè probablement aquesta lluita liberadora dels ucraïnesos, de totes les parles, sí? No solament de part d'ucraïnesa, ha proporcionat a ucraïnesos un estímul creatiu molt important. I entre els poetes, escriptors, artistes plàstics, músics, s'han creat fantàstiques obres. Realment, avui dia, Ucraïna viu el seu millor moment en el plan de la cultura, llengua, literatura, etc. Sí, una altra pregunta, després anirem aquí davant. Sí, jo volia que em desmentessis dos mites, si són això o no. Que la cultura rus s'inicia en Ucraïna, tientes, i d'aquí se'n va cap a Moscou, i per tant diem que el rus, la cultura russa ve d'Ucraïna, no podríem dir, no? És un gran embolic. I després el tema dels vikings, quina importància tenen els vikings a la fundació d'Ucraïna? Bé, vikings sí que tenen molt paper de fundació, diríem, d'institucions estatals, diríem, sí. Perquè ucraïnesos ja estaven organitzats en aquella època, perquè existia una estructura preestatal, diríem, sí, existia un concepte de vitxe. Vitxe és més aviat com una assemblea popular, no?, que existia. El poble ja estava dividit, diríem, sí, hi havia tots aquests estrats ja, no?, dins de la població, ja existia la seva, diríem, noblesa, la seva aristocràcia i tot això. Doncs, però,
Els vikings van arribar i clar, van arribar amb la seva tropa i van agafar el poder, però el poble els va acceptar gràcies a un canvi d'algo, no? Diríem, quin canvi podria ser? Protecció. Doncs els vikings s'obligaven a protegir aquests pobles militarment i d'aquesta manera obtenien el poder. Val? Una història bastant coneguda, la història d'Europa. No? I així els vikings van establir allí, va fundar una dinastia de Rurik, sí? El més famós era aquest Rurik, hi havia altres que la història no s'ha conservat, diríem, els noms d'aquests altres, però la dinastia de Rurik va durar molt, va regnar a Rus de Kiev i una part d'aquests Rurik també han anat a regnar, diríem, al Principat de Moscòvia després. Sí? I d'aquesta manera, els Rurik aquests, diríem, sí, o Rurikits, si es pot dir així, van fundar Moscou, sí? I aquests principats que avui dia, sí, segle XII-XIII, sí? Exactament, l'estat de Moscòvia neix després de la invasió mongola. És molt important per saber aquesta cosa, sí? Diríem, això era una gran empenta per aquests principats del centre d'aquestes planúries de Rússia actual, de part europea, per crear un nou estat i aquest estat ha sortit com un gran imperi ja en el futur, no? Però en el segle XVIII aquest imperi va decidir que tota la història d'Ucraïna d'abans ha de ser la part de Moscou i Sant Petersburg. I en el segle XVIII s'ha canviat exactament el nom de l'estat, del Gran Principat o després Gran Tsarat de Moscòvia, això va esdevenir com Imperi Rus. El Pere el Gran, el tsar rus, després emperador, 1721 exactament, va canviar el nom oficialment a Imperi Rus. Rússia, a la manera grega, sí? Rossia, com diuen, sí, per dir, és la manera grega de dir rus. I s'han apropiat del nom de Ucraïna. I d'aquesta manera sí, s'han apropiat. Val, també s'ha de dir que causa confusió. El nom d'Ucraïna apareix primer cop en les cròniques en el segle XII. I més aviat, en aquell moment, volia dir la nostra terra, sí, la terra d'endins, però després la historiografia russa, això es va canviar a la Ucrània, sí, com una mena de perifèries de l'imperi. I clar, aquesta confusió per a aquells que no coneixen la llengua ni russa ni ucraïnesa pot portar aquest error, no? D'entendre que Ucraïna és dins del país, és el nostre país, i Ucraïna és algo al perifèria. Doncs. I aquesta història russa ha estès per tot el món i per això justificava, diguem, la política imperialista de Moscou i Sant Petersburg. No sé si hi havia alguna altra pregunta per aquí davant. Ja està? Entesos. Si no hi ha ningú més que vulgui intervenir, ah, mira, allà, una última potser faríem i ja tancaríem. Hola, jo tinc la sort de poder escoltar l'ucraïnès de tant en tant i m'agradaria que l'Andrei recités un poema seu, que veieu com està la cultura actualment. Algun poema meu no ho sé, però algun poema d'algun autor ucraïnès, si voleu. No, teu! No recordo, el meu cop no funciona avui dia. Val, doncs, com que a mi personalment m'agrada molt la literatura de l'avantguarda, del principi del segle XX, us llegiré un poema de Pavlo Techina, d'aquell autor que al final, com he dit, col·laborava amb el règim stalinista, però al mateix moment feia molta feina per salvar la cultura ucraïnesa. És que era una història molt complicada. Doncs en ucraïnès. Не Зевс, не пан, не голуб дух, лиш сонячні кларнети. У танці я, ритмічний рух, в безсмертнім всі планети. Я був, не я, лиш мрія, сон, навколо дзвонні згуки і пітьми творчої хітон.
і благовісні руки прокинувсь я, і я вже ти над мною, піді мною, горять світи, біжать світи музичною ріхою, і стежив я, і я веснів, а кордились планети, навік я знав, що ти не гнів, лиш сонячні кларнети. Muchas gracias por las preguntas y muchas gracias por el Ateneo, exactamente, por aquesta... No vols dir-ho en català? Pues sí. Sí, doncs val, en català. Ni Zeus, ni Pan, ni el Colom Esprit, només els clarinets solars. Jo ballo el rítmic moviment immortal, tots els planetes. Jo era, no era jo, solament somni son. Tot al voltant campanes sonen i la túnica de la foscor creativa i benaurades mans. He despertat i jo ara sóc tu. Sobre mi, sota meu, cremen mons, corren mons de rius musicals. I jo observava, i jo primaverava. Els planetes, els acords acordaven, per sempre més m'he adonat que tu no ets la ira, ets només els clarinets solars. Gràcies al català, tanquem l'acte. Moltes gràcies, Andri i Catalina, per ser aquí avui amb nosaltres. Esperem que el públic hagi gaudit. Moltes gràcies. Gràcies a tots per venir. Moltíssimes gràcies.